Aquesta setmana el temps serà ennuvolat. Avui, dilluns, tindrem sol i núvols. La temperatura mínima serà de 6 graus i la temperatura màxima serà de 16 graus. Bon Nadal i bon fiesta a tothom! Hola, què és el més estrany que heu escoltat mai? Doncs avui en direm una de ben estrambòtica. Existeix el dia de les camies arrugades. I aquest dia es celebra cada 20 de desembre des de fa 2 anys per evitar consumir electricitat, ja que la planxa en consumeix molta. Per donar suport a aquest dia, animem a la gent que no planxi la seva camisa en aquesta data. Així ajudarem al planeta. La sopa d'ocra és una menjar típic de Nigèria. El seu principal ingredient és l'ocra, un vegetal propi d'Àfrica molt especial. La sopa porta brou de vegetals i pollastre. També prepara i sal, carn de vedella, xai o cambrit. També es pot fer de peix. Està molt bo! Tot i que aquest capítol el dediquem al Nadal, volem explicar-vos que no a tot arreu del món se celebra aquesta festa. Per exemple, a Rússia, d'on soc jo, hi ha moltes religions, com ara l'ortodoxa, que sí que el celebra, però el 7 de gener. No el 25 de desembre. La festa que se celebra més és l'Any Nou. Per altra part, a Aràbia Saudita, Algèria, Tadjikistan i Somàlia, en ser estats musulmans, tampoc se celebra. No trobarem cap festa especial al dia 25 a alguns països d'Àsia, com ara Brunei, Corea del Nord, Xina i Tailàndia. O que és curiós, que gran que és el món. Apa, ja m'ha acabat per dir. Ha sortit prou bé, em posa guapa i ara cap a casa. Però on vas, Bordegas? Que és Nadal? Batual oia, ets jo. Soc vos, Shri, soc vos.
Però com has de ser jo, encara que siguem iguals? És conegut arreu que la magia nadalenca pot fer realitat allò impossible. Què vols de mi? Que donis pas a la gala dels tions. Doncs, som-hi, m'ho has posat fàcil. E davant la segona gala concurs, dels tions i tiones. Bon dia a tothom! Ja tornem a ser aquí. És que gairebé és Nadal i ja tenim guanyadors del més esperat Desitjat, i joiós concurs nadalenc. la segona gala dels tions ja és realitzat gràcies a la participació de tots i totes els nouvinguts del CIL. Aquest any hem tingut més de 60 participants entre primària i secundària. I més de 100 persones han participat a les votacions. Entre les dues etapes, uau! I ara, sense més dilació, passarem a anunciar els 2 tions guanyadors. O 3. 3? Efectivament, perquè a secundària hi ha hagut empat tècnic entre la tiona mandarina i el trio Shrek. Ja podeu fer acte de presència tots 2. Oh, quina il·lusió! Moltes gràcies per premiar la meva bellesa natural. I tant, a mi també em fa molta il·lusió ser la més votada. No oblideu posar de menjar una mandarina cada dia al vostre tió o tiona i segur que us cagarà regals tan bonics com jo. Moltes gràcies per haver-me votat. Tiones, al poder! Ara donem la benvinguda al tio guanyador de primària. El guanyador és un tió que ve a les profunditats del mar. Endavant, tio Pop! Estic més feliç que guanyant el parxís. Moltes gràcies. Aquest any tindreu tots 3 un premi súper. Els de l'ESO hauran de compartir com a bons germans. Segur que sí, ho farem encantants. Us ensenyarem una foto dels premis amb les nostres creadores. Visca, visca! Bon Nadal i el prosper 2023! Fins l'any vinent!